Yo no. Ay, sí, claro que la veo. Pero ahora que me voy. Estem hasta la punta del capullo. ¡Ara! Però, vamos, Felita, calma, ja hem sent desfocar. I ara anem a posar-nos sentimentals. No ens hem donat compte, i això ha passat i ens som molt. Sí, però jo crec que si no haguem estat tots junts, això ara no haguera pogut passar. La veritat és que hem creat una amistat i una confiança que no creiem que passaria. Hem compartit moltes coses. Sí, ens hem llibrat, hem plorat, ens hem abraçat, però el més important és que ens hem ajudat. Ens hem ajudat a ser com som, perquè avui som el que som gràcies a tots els que han passat pel nostre costat. I quan vam anar a l'estadi? O quan portàvem xocolatitos de la classe per l'estat? Anna, que no se t'oblide el Belén viviente que vam fer a l'institut. I això ja s'ha acabat, no el vam tornar a fer, o almenys tots dos. Han sigut 2 anys, crec jo, i a pesar dels exàmens i la pressió hem sabut compartir moltes coses. 2 anys d'estar compromesos tots dos, de veure-nos tots els dies. Hem sigut com una família, menys els caps de setmana, i a vegades també els dies. No ens ha separat res, ni els exàmens, que ara és més fàcil. Sí, perquè a pesar d'això, sempre hem organitzat les coses per tal d'estar junts i passar quan més dies millor. Som el que som per el que hem viscut, i el que hem viscut sou vosaltres. Sincerament, gràcies. Gràcies a tots per haver viscut aquests moments junts. ¿Qué dices? ¿Qué falta el dedo? Bueno, va, Mario. Puntualitzar una cosa. Que els alumnes de segon de BAC estem totalment en contra de les retallades en els serveis públics perquè estan jugant en una generació molt conservadora. Ara ja, para de textos i matemàtics textos, no. Volem agrair a tots els professors, a tots els pares, els companys, que ens han ajudat a dur la selectivitat d'aquest curs, tots aquests anys, el millor possible. Som el que som perquè hem tingut molta bona companyia i devem sentir molt orgullosos per haver pogut educar-nos en l'Institut de Vial i haver rebut aquesta educació de tots aquests professors que moltes vegades, desinteressadament, ens han ajudat i ens han apoyat, vamos, hasta més no poder. I això s'ha d'agrair, però s'ha d'agrair molt. I bueno, jo ja t'ho vaig dir a la tia Maria, mi pare, este és el nostre estiu i va a tremolar Espanya.